L'hoquei Platanord s'aturarà aquest cap de setmana i no hi tornarà fins al 15 d'abril. Entremig hi haurà Copa de la Princesa i aturada per Setmana Santa. I quan la Lliga torni només quedaran 3 partits contra equips de la part alta on es jugarà 109 equip de l'hoquei Lliga i, per tant, poder tornar a jugar contra els millors equips estatals. Ara mateix el Club Hoquei Mataró té 5 punts de marge, un partit i un empat. Tot el que sigui guanyar serà mantenir o potser ampliar-lo. I quan torni a la Lliga, ho farà amb només 9 punts per jugar-se i amb duels entre els equips implicats. Però l'equip no es marca un dia, només té clar l'objectiu. Nosaltres sabem que treballem setmana a setmana, amb l'objectiu de sumar 3 punts, que la classificació ens diu que hem pujat, perfecte, que ens diu que hem de seguir, és el que buscàvem, seguir fins l'última jornada. No tenim cap intenció de pujar abans de Setmana Santa ni després. Si la gent pensava que ho teníem fet, no sé, nosaltres no ho pensàvem, nosaltres sabíem que per experiència que l'Hoquei Plata fins l'última o penúltima jornada no s'acaba decidint tot, així que és el que ens tocarà, treballar fort i treballar bé tota la setmana per ara centrar-nos en el companyia. El duel es juga aquest dissabte a 8:45 del vespre en una jornada on l'immediat rival, el Sant Just, visita la pista del Lloret.